soc així un outsider i dono moltes gràcies als organitzadors, en particular a Rogelio Montañana per la invitació, perquè jo al costat d'estos senyors que coneixen la màquina per dins, per fora, etc., no som ningú. Jo l'únic que tinc dir-la, el que m'ha portat així és que el 720 inclús comencia a poder gastar-lo, perquè el meu cap de departament, que era el professor Camilo Jiménez, me feu que el que jo havia de ser, tota la tesi doctoral, començar a fer unes proves en el 720 en programació, Fortran 2. I la veritat és que era un poc impracticable, perquè nosaltres teníem una perforadora de targetes Hollerith allí en el departament en lògica i que era una altra facultat i la facultat d'energia així, total que moltes vegades este director meu era molt sui generis i a les poques vegades que ja se poden imaginar la lluita de les targetes, que una estava mal, l'altra també, tal i qual, i que jo només que les tenia que dur allí perquè se processaren i tal, no sé en qui discutir, no sé si el professor Tomàs o qui, la qüestió és que me diu, ara te vas a ir a Madrid. I aleshores, a les poques vegades d'enviar paquets de targetes allí, a Madrid que m'envia, bé. I per què jo venia a... Jo soc catedràtic de lògica, matemàtica i tal, i que està en la facultat de filosofia. Això és una cosa que de nosaltres n'hi ha que són informàtics i uns altres són físics, altres matemàtics, però també són filòsofs, antes la carrera de filosofia de Castelló. La qüestió és que, per què jo necessitava això? Perquè jo estava fent una tesi, jo vaig fer la tesina sobre les funcions recursives en el teorema de Gödel, que va ser una de les primeres vegades que sorgiren en un gran teorema. I això fue la tesina i després ja vaig veure ahir, en el Rogarío i tal, que hi havia una faena a fer que era una faena completament subdesarrollada, com ara el diré. I és que jo després, el que comencí en la tesi de llicenciatura, ho vaig desenvolupar i tal en la tesi doctoral. La meva tesi doctoral seria algoritmos recursivos en lenguajes sin recursión. I era perquè jo vaig veure allà una mina, perquè resulta que els llenguatges de càlcul numèric, que era els únics que nosaltres teníem accés, estic parlant de l'any 71, 72, 73 i tal, els llenguatges, a València almenys, no tenien recursió. No podien, una funció recursiva l'havia de fer iterativa i no hi era. Però ja jo vaig veure, me profití de lo que s'ha dit, això jo, els stacks i totes aquestes coses dels nivells de la recursió, si jo es programes en Fortran, resulta que xicotet, va fer coses xicotetes, el que se diria després toy problems, doncs jo podia fer coses que, per exemple, necessiten programació Lisp o Snowball o inclús APL, però que se pot fer. Hi ha una cosa que no és d'APL ni res, que és la programació de llistes. I això, la programació de llistes és una programació especial per fer gramàtiques recursives. I això jo ho volia fer en màquines, en llenguatges com ara el Fortran, per exemple. És de veres que l'Outlook, que era més difícil de gastar, tenia alguna recursió, però era més difícil, el Fortran jo l'havia conegut millor, etc. La qüestió és que l'entrada en aquest món va ser a través del 720, després ja he gastat altres ordenadors, ja he comprat nosaltres, Garrido, el professor Garrido, va contractar un 360-40 d'IBM que teníem terminal i tal, i el que estàvem a tot el departament, perquè en uns mesos això se n'anava al cel de diners, etc. Però efectivament he d'agrair al 720 que m'introduïra en un món
que jo aprofiti l'anglès que s'ha envolupat, que no n'hi havia els llenguatges d'aquestos en els primers anys 70 en València, i així pugui fer unes fórmules i tal, i fer una tesi doctoral i tal, i tot. I fins ahí.